Soc Abdon Alcañiz, soc antic alumne de la EPSG, del campus de Gandia, i bueno, em dedico a lo que és la direcció d'art. Tot el que va ser la meva etapa inicial dins de la professió que ara puc estar exercint va ser, evidentment, allí al campus de Gandia. Vaig acabar en el 2010, és a dir, que no fa molt, i pues, vam ser un grup de gent molt motivada, amb ganes de fer moltes coses, de menjar-nos el món, i en part pues, vam ser els primers alumnes, per dir-ho d'una forma, que vam estar a Telegrafies. Dins de lo que té que veure més amb lo que ara és el meu dia a dia, la meva realitat, la direcció d'art, pensava més en com muntar eix espai que després en tirar la foto. Una vegada vaig acabar la universitat et dona unes instruccions per a començar en un món laboral que després la realitat té que veure i no té que veure. I així va ser, vaig anar a Barcelona, a l'ESCAC concretament, vaig fer un màster de direcció d'art i d'ahir pues, vaig continuar amb la mateixa ambició de sempre voler fer coses, d'anar més enllà i sempre pues, anar passant per aquest procés d'aquesta escala, anar augmentant. Jo mai he parat i ja estant a la universitat ja treballava un fotògraf de moda a València, he fet hasta bodes per a pagar-me el pis allí en Gandia, en la platja de Gandia, i ara mateixa pues, ja em trobo en una situació que porte quasi 5 anys a Barcelona i d'això 5, 3, amb un nivell professional molt alt. Vinc ara mateixa d'haver treballat amb el director Bayona. Porto en una roda 3 anys que estic molt encaminat dins del món del cinema. Faig alguna publicitat, o en aquest cas com este, és un decorat per a un videoclip, però diguem que el meu fort està seguint el cinema. Com em visualitze en un futur i com visualitze aquesta professió en un futur que ara vosaltres, que ara tots els estudiants de la universitat, pues, amb molta esperança, perquè venim d'un forat que diuen que és una crisi, però crec que també ja tenim que saber sortir d'ahir, i tot això també ens ha fet que sapiguem moure'ns proposta tras proposta. Això et dona experiència, i aquesta experiència et fa que tu vas a un rodatge, coneixes a una persona que no té res que veure, però t'obri una nova porta. Entonces, projecte nou que fas, jo crec que s'obrin portes. Entonces, un secret podria ser, fes molts projectes perquè cada dia se t'obrirà una porta nova.